dal vostro cuore, dal vostro pelo. Sono dei fratti, sono che non va. Mezzo frasti, sono che non va. Mezzo frasti, altres aspectes que ajudin també a la promoció dels grups que hi participen. I en aquesta ocasió el que hem volgut fer ha estat sobretot treballar amb els grups, aquells grups que hi participen. Hem rebut que era una centenar de maquetes i per tant el que volíem era sobretot no només que un grup envia una maqueta, arriba a una final i després decideixen jurats, sinó que hi hagi moltes més fases, moltes més ocasions de conèixer els grups, de donar-los difusió, de fer-los promoció, de saber com treballen doncs, fent una versió d'una cançó, adaptant una lletra, tocant en directe davant d'un públic diferent i no, al qual no estan acostumats. Per tant, el que buscàvem era sobretot això. M'agradaria ser el pan com en David Beckham, ser rosset i molt guapet, un bon minyonet, d'una barbeta uniforme que em fa semblar més home, com el bono que em fa semblar més mono, no fotre un brot i tot i així estar. Anys, però sobretot insistint en això, que els grups que surtin d'aquí tinguin com a mínim una part del camí llaurat, després evidentment dependrà de la seva qualitat, de la seva capacitat per connectar amb el públic, de la sort que tinguin de la indústria discogràfica o de management que treballin amb ells. Per tant, el que volíem era sobretot que el grup que guanyés el Serenol fos un grup, un sol grup, que tingués el màxim de difusió, però a la vegada que no només trigui el jurat, sinó que també trigui el públic, però això s'ha creat un premi pràcticament igualtat de condicions que és el que tria el públic i a més un premi joventut, que és el premi que donem a la gent, al grup nou, al grup que té més capacitat per prosperar o possibilitats per guanyar.